vam presentar la instal·lació d'uns suports multifuncionals per la plaça Major. A la plaça Major de fa molt temps estem preocupats per tota la qüestió del cablejat que tenim a la plaça, que va suportat a les façanes, i també hi ha una problemàtica d'il·luminació de la plaça, que és una plaça no molt ben il·luminada, i per tant, des de fa temps, jo diria que molts mesos, ja molt abans d'acabar l'anterior mandat, vàrem demanar a l'equip d'en Eduard Callís i en Guillem Moliner si ens podien estudiar tota la qüestió de cablejat i enllumenat de la plaça Major per buscar-hi una millor solució de la que tenim en aquests moments. És un projecte de bastanta dificultat tècnica, que després ells us explicaran tota la qüestió tècnica i com han arribat a aquesta proposta, i per tant ha costat molt de temps el poder arribar a tancar el projecte i poder-lo aprovar per part de l'Ajuntament. Aquest projecte té diferents fases. La que us explicarem avui és la primera fase del projecte, que és la de l'instal·lació d'aquests quatre suports multifuncionals. Per tant, això vol dir que serviran per aguantar el cablejat i per la il·luminació de la plaça. I després hi ha dues fases més, en les que hi hauria la retirada dels jardins i dels arbres de la plaça i la pavimentació de la plaça, perquè en aquest moment doncs, tot el paviment està una mica en mal estat, però això no ho podrem fer de forma immediata. Això s'haurà de fer en propers mesos o anys. La proposta que es fa d'aquests suports multifuncionals també se situa als vèrtexs i compleix aquests dos requisits que comentava en Josep. Per una banda, poder disposar d'un cablejat per l'engalanament de festes en condicions de seguretat, és a dir, sabent quin és el pes màxim que podem carregar, perquè és una cosa aproximada, diguéssim, i sense afectar les façanes, o sigui, només aguantant-ho des dels màstils. I l'altre és millorar el nivell d'il·luminació de la plaça, que si bé els fanals que hi ha ara tenen molta potència, com que són baixos, concentra la llum al seu voltant i això fa que el mig quedi fosc. Llavors aquests contrastos fan que en general percebem l'espai fosc. Per tant, els dos reptes d'aquest projecte són el suport del cablejat, que és un tema bàsicament estructural, i la millora de l'il·luminat. El suport que es proposa és un suport que està estructurat a partir de 8 tubs amb una planta octogonal que creix en forma de columna i arriba a un nivell que això s'obre per acollir els focus, els projectors que il·luminen la plaça. I després té un últim tram que es torna a tancar, que torna a fer una columna més estreta, que és on es fixen els cablejats per l'engalanament de la plaça. Una mica per explicar-vos d'on surt aquesta forma. Això es recolza en dos conceptes molt clars i bàsics, un que dona resposta a l'estructura pròpiament i l'altre a la llum. El de l'estructura, hi ha una clara voluntat de lleugerir la forma. O sigui, nosaltres, aquí el principal repte, més que aguantar el pes dels focus, que això no és, això qualsevol columna que veieu al carrer doncs ja està pensada per això, és aguantar el cable, no? I de la mateixa manera que si nosaltres juguem a estirar corda, ens hem d'obrir de cames, diguéssim, per tenir una bona base i una bona estabilitat, un suport que aguanti uns cables d'aquesta manera necessita una base ampla. Si això ho féssim massís, ens donaria una columna molt més ampla que una farola normal, que s'aproximaria més al peu d'un telecadires, per dir-ho d'alguna manera. Amb l'impacte visual que us podeu imaginar que una columna massissa així al mig de la plaça faria, no seria com un pilar. Llavors l'estratègia és dividir això en diversos tubs, que forma aquesta estructura travada amb unes barres horitzontals que la lliguen. És un recurs que els modernistes utilitzaven molt. Si recordeu els fanals que hi ha al Passeig de Gràcia de Barcelona o els del Passeig de Lluís Companys d'en Pere Falqués, són sempre estructures que tenen, no sé, grans braços amb voladís o columnes molt amples, però sempre estan fetes de barres individuals. De fet, el modernisme moltes vegades ens sorprèn per les seves floritures i l'ornament, però darrere hi ha un substrat i una lògica estructural molt contundent i molt clara, no? I una mica amb això es basa aquest tipus d'estructura. L'altre aspecte fonamental és amplificar la llum i la sensació de lluminositat.
Com sabeu, les lluminàries que es fabriquen ara no poden emetre llum cap al cel per protegir la volta del cel fosca i per tant només poden projectar llum avall. Això amb les lluminàries LED s'ha accentuat i si mireu les lluminàries noves que han posat pels carrers, pràcticament no veiem d'on surt la llum, veiem que cau a terra però no veiem res més. En un lloc com a la plaça, que gairebé és potser l'espai públic més singular de la ciutat, sobretot quan hi balla la faràndula, ens semblava que un fanal havia de tenir l'aspecte de fanal i que per tant s'havia de veure la llum, a part d'ell fer llum. Com que no hi ha manera de posar un pàmpol de vidre, per exemple, que permetés veure la llum des de lluny, el que permet aquesta estructura metàl·lica, com veieu aquí, és captar part del flux lluminós, de manera que el conjunt de 8 lluminàries que hi ha al voltant acaben convertint-se en un únic gran llum. D'aquí ve el nom del projecte de llum major, en referència que, tot i estar format per diversos focus, té el caràcter d'un llum major. Aquesta estructura, per tant, amplifica la sensació de lluminositat, no fa variar la que arriba a terra, però sí que des de lluny percebem que la plaça està formada per 4 grans làmpades de saló. De fet, el sistema d'amplificar la llum era un recurs habitual amb les làmpades d'aranya, quan s'il·luminava amb espelmes. La llum era molt fluixa i llavors els vitralls que hi havia el que feien era brillar i fer reflexar aquesta llum perquè allò donés sensació que feia molta més llum, no? I acabava agafant, que ara que estigués formada per 100 espelmes, la làmpada la veiem com una de sol. I aquests serien els dos conceptes que hi ha a nivell estructural i a nivell lumínic darrere d'aquest projecte, que una mica la forma resultant té una curiosa similitud, tot i que no és pretesa, però sí que ens ajuda a reflexionar sobre el concepte que hi ha amb el cos. Si heu vist el cos dels gegants antics, que hi ha el bust posat a sobre un entramat de fusta, que al final aquest entramat de fusta el que fa és alleugerir, perquè no podem fer tot el cos massís perquè pesaria molt, però a la vegada no renuncia a donar forma als gegants i per tant té la forma del tòrax, la forma dels braços i quan hi posem la roba a sobre doncs pren la forma del cos dels gegants. A nivell de prestacions tècniques, el fanal aquest el que té és dos punts de fixació de cablejat, com veieu aquí. Un punt superior permet fer una diagonal amb cables i un punt inferior que permet fer un quadrat. Llavors aquestes dues disposicions permeten posar les gallardes com si fos una carta, que és el que es fa habitualment a les festes d'octubre. Es va demanar en una reunió prèvia que es va fer demanant les necessitats a totes les entitats que convocaven actes aquí que aquests cables es poguessin treure. Hi havia una demanda de moltes entitats era de dir que la plaça estigui més neta d'elements, diguéssim, en aquest sentit, no? I que puguem treure els cables i que només s'hi posin quan hi hagi gallarda. Llavors, això s'ha pensat perquè es pugui treure. Hi ha una càrrega calculada i se sap que això es pot carregar fins a aquesta càrrega màxima. Després, pel que fa a les lluminàries, hi ha aquesta corona de 8 lluminàries de llum blanca càlida que il·luminen tant el carrer com al mig de la plaça, amb unes òptiques diferents per il·luminar de manera uniforme les dues coses. I després hi ha una lluminària central de RGB, amb control de color, que es pot combinar amb un control domòtic i adequar a les necessitats dels espectacles. Si hi ha un concert, un ball de gegants, o el que sigui, es decideix que això ha de ser de color verd o que ha de fer una transició de verd a taronja, doncs això es pot programar i fer. Tot el sistema va controlat amb domòtica, es pot controlar des de la plaça o des de l'Ajuntament. Amb això es programen unes enceses bàsiques, com per exemple una il·luminació normal del dia a dia, una il·luminació especial pel mig de la plaça que deixaria apagats les lluminàries que donen al carrer i deixaria enceses les del mig de la plaça, o un llum de posició mentre hi ha un concert, que probablement podria ser només la llum de color i la llum de gàlib, que el que fa és et dona una referència per saber on ets, però no molesta, diguéssim, per l'espectacle que s'està donant a terme. A partir d'aquestes programacions bàsiques, se n'hi poden afegir les que sigui en consonància amb els actes que s'organitzin. La columna llavors s'estreny i a la part baixa s'intercala un tub més als 8, un de molt fi, el que pretén, aconsegueix aquest tub és li dibuixa un sòcol una mica més dens i impedeix que no sigui una estructura escalable. O sigui, fa que no puguem posar-hi les mans i els peus per pujar.
i la plaça, la caixa de connexions que està situada al punt baix. D'aquestes demandes que es van fer al principi, que són una sèrie d'intervencions a la plaça, que sí que reflexen aquestes vistes. Aquestes intervencions bàsicament són per la millora de l'accessibilitat, i això rau bàsicament amb la supressió de les jardineres, que al final són un inconvenient quan han d'entrar vehicles per muntar els escenaris, o quan hi ha alguna activitat amb molta gent és fàcil entrebancar-s'hi perquè no es veuen. Un altre aspecte és la reorganització del mobiliari. Ens adonem que la plaça s'hi ha anat posant coses durant moltes dècades, que a partir d'un projecte inicial que sí que estava pensat i contemplat s'hi han anat afegint coses, i probablement és el moment de resituar-les, no suprimir res, però sí potser amb cuidado canviar-los de lloc perquè es vegi la plaça més neta. I després el tema del paviment, que el paviment central està trencat, és un paviment que en principi no estava pensat perquè hi passessin camions, però inevitablement per muntar els escenaris hi hem de passar, i el que es pretenia amb aquest paviment era treballar amb el mateix tipus de llamborda que hi ha al voltant per no fer una diferència, i aconseguir una cosa que ens semblava molt important, que és que s'entengui que la plaça és l'espai que hi ha entre les façanes dels edificis. O sigui, la plaça no és un carrer i una plaça al mig, sinó que és tot l'espai públic que hi ha entre els edificis. I en aquest sentit, una mica el que venen a reflexar aquestes vistes. I la il·lusió de l'equip de govern seria poder-ho inaugurar per les festes d'altura de l'any 2016. No sé si arribarem a temps o no, però aquest és l'objectiu que ens hem posat, i veurem com ho podem fer per aconseguir-ho.